Després d'un any de recorregut per Catalunya, l'exposició itinerant sobre els germans maristes arriba a Barcelona. S'ha inaugurat amb la cloenda de la celebració del bicentenari de l'entitat, una trobada que va plegar la comunitat educativa marista i una àmplia representació institucional. Una xarxa que comparteix la passió per l'educació i el servei pels infants i joves. Així ho va dir el provincial dels maristes, Pere Ferrer, que entre agraïments va destacar com el recorregut de l'exposició ha visibilitzat el lligam entre les obres educatives i la comunitat religiosa i civil. Una mostra que estarà fins al 5 d'octubre i que compta amb una part interactiva i testimonial i que sota el nom Maristes 200 i més posa una mirada al passat, present i futur. Un futur on la intenció és continuar vivint els valors que vivim com a maristes, des de l'educació i des de la col·laboració i treball conjunt amb institucions, societat civil, instàncies religioses, amb un munt de persones amb qui col·laborem i que treballem tots per l'educació dels infants. El cardenal Joan Josep Omella va agrair la feina feta, subratllant com la col·laboració i el treball amb amor i entrega pot canviar el món. També la secretària d'Ensenyament de la Generalitat, Núria Cuenca, va destacar el valor comú que mantenen amb els maristes, citant el fundador Marcelí Champagnat, quan deia que els infants han de ser el centre de les polítiques educatives. Els membres de la comunitat marista a Barcelona també van intervenir, tots ells aportant el seu testimoni de treball en xarxa, sense cap pas enrere, mirant cap endavant, tal com va encantar al final de l'acte.